Bona tarda i benvinguts al programa especial de Televisió de Cardedeu de la Fira de Sant Isidre. Som a tocar de l'estand de l'Ajuntament des d'on s'ha donat el tret de sortida de la fira, que enguany serà des d'aquest divendres fins a dilluns. Passades les 7 de la tarda i acompanyats de la pluja, que ha volgut fer acte de presència, ha quedat inaugurada la 33a Fira de Cardedeu. Bon vespre a tothom, presidenta, vicepresident, amics tots, regidors de l'Ajuntament, membres de la comissió de la Fira, benvinguts a tots a la Fira de Sant Isidre. Amb parlaments de la regidora de Desenvolupament Econòmic Local, Núria Hernández, de Josep Maria Vilà, president de la Fira, de l'alcalde Enric Oliver i de la presidenta de la Diputació, Mercè Conesa, acompanyats de Martí Pujol, vicepresident de la Diputació i del seguici de regidors locals. Tothom hi participa i d'aquesta manera fa doncs, que tothom se la senti pròpia aquesta fira. Ramaders i pagesos vivim cuidant la terra, plantant llavors, per alimentar-nos i creant bones condicions de vida per a la ramaderia i la pagesia. Aquesta és la nostra forma de viure. Allò que es cultiva, que es conrea del nostre país, que puguem també gaudir-ho a taula, en els restaurants que aposten pel producte de proximitat. Pel que fa a la fira, el bestiar hi segueix tenint un paper preeminent, però altres sectors, com ara la mostra gastronòmica, la fira de turisme rural i l'espai d'agroecologia, que és la novetat d'aquest any, s'han anat fent un forat. Aquest any hem crescut, hi ha tot l'apartat doncs, com se diu, d'ecologia, doncs el tema ecològic, horts ecològics i el producte ecològic de proximitat, i després tenim un dia més de mostra gastronòmica. Bàsicament és aquest, i llavors doncs, bueno, els actes doncs, que, com cada any, doncs, la borricada, un acte principal de cavalls, doncs, diguéssim, el diumenge, i vagi tot l'altre doncs, si fa o no fa. L'espai més visitat i el que logísticament és insuperable és el ramader, cada any és així, però jo voldria afegir, que ens ho hem rumiat especialment, de crear un nou espai en quant a la zona agroecològica. Al final, les autoritats van fer la tradicional passejada pels estands de la fira. Un any més, la passejada nocturna és un dels primers actes celebrats per la Fira de Sant Isidre. Ens trobem en el punt de sortida, on molta gent de moltes edats la farà. Nosaltres també hi participem. A la novena edició de la passejada nocturna ha tingut el mateix èxit que els altres anys, tenint en compte el mal temps obtingut hores abans. En total, sobre les 200 persones van participar en aquesta activitat lliure a tot el públic. Les recomanacions oferides pel patronat d'esports responsables de la seva organització van ser portar roba còmoda, calçat esportiu, una ampolla d'aigua i una llanterna. El recorregut sortint des del passeig Pau Casals fins a la tornada al mateix punt van ser de 6 quilòmetres. Entre mig a la granja Can Bordó i com ja és habitual es trobava l'embotellament on t'oferien un got de llet, de cacaulat o d'aigua. També hi havia la possibilitat d'agafar un tros de formatge. Finalment, a l'arribada dels nens de primària i secundària obtenien un petit obsequi. Hi havia diferents possibles jocs que et pogués tocar. Molt bé, m'ha agradat molt. Sí, molt maca. Bueno, com sempre, menys gent, però bé, bé, molt bé. S'ha pogut caminar més ample perquè no hi havia tanta gent, molt bé. Una joguina amb una bola per ficar en un forat. I l'has aconseguit posar? Sí. Sí? Molt bé, molt bé, molt bé. M'ha agradat molt. M'ha agradat, sí. Pel formatge, per... Sí, estava bé.